La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa ha aconseguit aquest dimecres a la tarda sumar un punt molt valuós al camp del Nàstic de Tarragona després d'empatar 3. El partit, corresponent a la jornada 11, es va suspendre en el seu dia per la pluja. El davanter local Ivan, 5 minuts abans del descans, ha neutralitzat el gol matiner de Roger als 6 minuts de la primera meitat. En el segon temps, els tarragonins, quarts a la classificació, han buscat amb insistència la porteria de David. Fins i tot han estavellat una pilota al travesser. Però els Oliver Vallabriga s'han sabut defensar bé i fins i tot han disposat d'ocasions per avançar-se de nou en el marcador. Però han estat els locals els que han aconseguit el 2-1 en el minut 65 en una gran acció personal de Sori. 4 minuts més tard, el partit s'ha posat encara més coll amunt per al Java quan Johnny ha estat expulsat en una estira i arronsa amb Figo. Era la segona targeta groga per al capità del conjunt agrenc. D'aquesta acció ha nascut la jugada del tercer gol del Nàstic, obra de Cala. Amb un marcador de 3-1 i jugant en inferioritat numèrica, els jugadors del Jàbec no s'han enfonsat anímicament. Han tancat el seu rival a la seva àrea i han anat decididament a sumar un punt. En el minut 87, l'àrbitre ha assenyalat un lliure indirecte en l'àrea local, que Albert no ha desaprofitat per retallar distàncies. I quan ja passaven 2 minuts del temps reglamentari, Xavi feia l'empat a 3 definitiu. Amb aquest punt, el Jàbec puja fins a la 8a posició amb 19 punts, allunyant-se 6 dels llocs de descens. Diumenge visitarà precisament l'últim classificat, el Menorca.